Per una millor experiència, recorda, aquest canal es veu en vertical i millor amb auriculars. Hola, com anem? Parlem de sexe? Soc Lorena, de l'ACE, Associació Sexològica Educativa. Estem situats a Calafell, Tarragona, però de moment no podem fer res presencial i per això hem decidit començar a parlar de sexe en vídeos, com estàs veient ara mateix. Som una associació sense ànim de lucre i ens dedicarem a impartir, divulgar i ajudar a fomentar l'educació sexual a tota Catalunya. I per això farem vídeos parlant de sexualitats, pràctiques sexuals, curiositats, mites, preguntes i tot el que et pot interessar. Si vols deixar-nos un missatge, ho pots fer des del perfil, per correu o anant a la nostra pàgina web, que és associacionsexologicaeducativa.org, o a les nostres xarxes socials amb el @ac_org. I recordeu que aquest canal es veu en vertical. Dóna-li un like, subscriu-te i segueix-nos. Adeu!